Ha mort als 92 anys Joan Francesc Marc, missioner dels Sagrats Cors, qui va ser el cronista i bibliotecari del monestir de la Real, a Palma. Nascut a Santa Margalida, el Corito va escriure 3 llibres i va dedicar part de la seva feina a divulgar la figura de Joan Mascaró, col·laborador del banquer Joan Marc. També va estudiar en profunditat la figura de Ramon Llull i, a més, va destacar pel seu activisme contra la construcció de l'Hospital de Son Espases als terrenys propers al monestir on va viure els darrers anys de la seva vida.